El candidat de Ciutadans al Congrés, Joan Mesquida, diu que la seva formació no descarta una abstenció a favor del PSOE sempre que servia pacte d'estat. En un berenar informatiu, Mesquida ha remarcat que cessaria el president de la Generalitat, Quim Torra, per conformar-hi un govern constitucionalista. També ha reclamat que s'apliqui bé l'article 155 a Catalunya. Considera que la situació actual a la comunitat catalana respon a les concessions que durant els darrers 40 anys s'han fet als nacionalistes. És evident que en Torra dedica tot el seu temps a la independència. No m'imagino en Torra despatxant com aconseguint reduir les llistes d'espera en els hospitals. No? Això és una situació que no pot continuar més.